Avui teníem nosaltres la sort de tindre la doctora Coromines, la doctora Margarida Coromines, que dirigeix el gabinet de psicologia Neuroconsult, però que sobretot cal dir que és doctora en psicofisiologia, que és també doctora en farmàcia, que aporta molts coneixements a dintre del món de la neurociència i de la psicologia, que també és experta en dietètica i nutrició i que, a més, és màster en coaching internacional. Quan vaig veure aquest currículum vaig dir que aquesta senyora la tenim que entrevistar al programa. I aquí estamos. Moltes gràcies. No, gràcies a vosaltres. Malgrat la doctora és una especialista en diversos camps dintre de la psicologia, camps que mencionaré ara com l'ansietat, les fòbies, els insomnis, l'estrès posttraumàtic, el TDAH, trastorns pel dèficit d'atenció i hiperactivitat, problemes alimentaris i de conducta, i a més, un tema que quan l'he vist he pensat, dic, això potser potser mereixerà un altre programa, que és el tema de les addiccions. I avui dia el tema de les xarxes socials, els videojocs i totes aquestes coses. No? Però avui, si li sembla, centraríem el programa amb els trastorns alimentaris i aquí li faria la primera pregunta. Quins són els trastorns alimentaris més importants? Bé, els trastorns de l'alimentació, si ens circumscrivim en el camp de la psicologia, i és l'anorèxia i després el que es coneix com a bulímia, que té diverses variants. Una de les coses que ens podem preguntar és si l'anorèxia, en totes les seves manifestacions, és un trastorn alimentari o no. L'anorèxia pot ser un símptoma que va associat a problemes fisiològics, físics, com pot ser digestius, com a conseqüència d'algun medicament, i que concursa en pèrdua de la gana. Important. I també pot estar associat amb altres trastorns psíquics, com pot ser la depressió, que en alguns casos comporta pèrdua de gana, o ansietat. Ara, l'anorèxia, si nosaltres volem parlar de l'anorèxia com a trastorn alimentari, és un trastorn que el que és important és que es dona en persones sanes, prèviament sanes, que comença a una edat molt jove, a l'adolescència o a l'edat adulta, i que comporta igualment, l'anorèxia nerviosa comporta una pèrdua de gana, però que en un principi és voluntària. Perquè, sobretot, la manifestació principal és que hi ha una por molt important a guanyar pes, a engreixar-se, associada també amb una distorsió de la imatge corporal. Llavors, comença amb un interès per perdre pes i a vegades al principi es confon amb una conducta sana, no? Interès per l'alimentació, una mica d'interès per la imatge corporal, que ja està bé a l'adolescència, però que progressivament s'entra amb una distorsió de tot el procés com a conseqüència d'una obsessió per l'alimentació, per aquesta distorsió de la imatge corporal que fa que mentre les persones que la veuen des de fora la veuen cada cop més prima i que s'aprima d'una manera molt ràpida, aquesta és una de les característiques de l'anorèxia nerviosa, que es perd el pes molt ràpidament, doncs aquestes persones no es veuen mai prou primes. Perdoni que l'interrompi, doctora, però estem parlant d'anorèxia i també d'anorèxia nerviosa i no sé si hi ha alguna diferència entre les dues. Podria puntualitzar-lo, sisplau? Sí, l'anorèxia és un símptoma associat amb una malaltia, com pot ser una malaltia psíquica, la depressió, una malaltia física, per exemple, un problema digestiu o metabòlic, o bé un medicament que ens ha fet perdre la gana, però està associat amb una malaltia prèvia. Mentre que l'anorèxia nerviosa és un trastorn en si mateix i que cursa amb una por, que no existeix a l'anorèxia. L'anorèxia nerviosa cursa amb una por per engreixar-se, per guanyar pes, i està associat amb una distorsió de la imatge corporal, mentre que les persones de l'entorn la veuen amb aquella persona molt prima, perquè cada cop s'aprima més, la persona afectada es veu encara grassa, fins al punt de que s'arriba a emmalaltir
o fins i tot, en alguns casos greus, arribaria a la mort, fins i tot si no s'ingressés aquella persona en un hospital i se l'obligués a menjar. Perquè com esdevé de cop l'anorèxia? O és un procés lent i silenciós que arriba un moment que es torna irreversible? És un procés que al principi comença relativament lentament. A vegades és més ràpid, però uns 6 mesos, un any, 2 anys, 3 anys de manifestació una mica silenciosa, que es comença com un interès per l'alimentació, per la imatge corporal, que tots pensaríem que és una mica sa, no? Que un adolescent es preocupi per la seva pròpia imatge corporal, no? Doncs, de moment, comença per aquí. Però després, el que no veiem en un principi és que aquell adolescent s'obsessiona d'una manera molt potent amb l'alimentació, perquè hi ha una por obsessiva a guanyar pes. Perquè d'entrada també hi havia, d'una manera amagada, una distorsió de la imatge corporal, després hi ha també tota una sèrie de característiques fisiològiques i psíquiques d'aquella persona que la fan derivar, no?, cap a la problemàtica de l'anorèxia nerviosa. Però llavors podríem dir que hi ha algun factor que dispara tot això? És a dir, pot ser que algú t'hagi dit, carai, que gros estàs, i t'hagi dit alguna cosa en un moment de la teva edat en què ets molt sensible i que captes les coses d'una manera distorsionada? Sí, normalment hi ha diversos factors. Hi ha en l'anorèxia nerviosa un component genètic, un component petit, però que també hi és, amb moltes malalties psíquiques, en l'anorèxia nerviosa també hi és present, no? Perquè no tothom és capaç d'entrar en un procés de pèrdua de la gana tan potent com entren aquestes adolescents o joves els primers anys de la joventut, perquè la gent té gana i s'obsessiona per menjar, no? Per tant, hi ha un cert component. Després hi ha tot un component de pressió social per la imatge corporal que encara hi és. I pensem que els adolescents el que volen, i de manera també sana, és integrar-se a la societat, integrar-se amb els seus companys, que els companys l'acceptin, agradar. Per tant, fins a aquest punt doncs, seria normal. El que ja no és normal és que aquesta persona s'obsessioni d'una manera tremenda només per la pròpia imatge i que senti un procés en què, com més prim es veu, potser aquesta persona encara continua veient-se grassa. Aquest és el tema, no? Que hi ha aquesta distorsió, segurament que amb un component també una mica genètic, però que tampoc està ben determinat, perquè es pot associar a diferents perfils psicològics. Doncs hi ha aquest component que fa que derivin cap a aquesta obsessió tan potent, no?, amb por d'engreixar-se. I a quina edat normalment es comença? A l'adolescència, això normalment comença molt, molt aviat, l'adolescència, a vegades 11-12 anys, i primers anys de l'edat adulta és quan quasi bé, en tots els casos, s'inicia. Perdó. Sí, no, res, m'estava a preguntar, seguint amb això que estàveu parlant, tots els problemes que deriven amb l'anorèxia, els problemes, d'on ve el problema, l'arrel del problema, tenen un denominador comú, és a dir, el fet de que hi hagi persones o familiars o amics que et diguin estàs molt grassa. Tot ve d'aquí o hi ha altres problemes que no ve d'aquí, sinó que són altres coses? No sé si m'he explicat, Sí. No necessàriament ha de ser que els familiars o a vegades els companys de classe li hagin dit això. A vegades el tema ve de la pressió social, de la pressió per la imatge corporal que tenim a la societat. Ara, tothom deriva cap aquí? No, evidentment no, perquè hi ha el component de seguretat en un mateix, autoestima, que es construeix a la família. Clar, no tothom té la mateixa oportunitat de construir-ho a la família per moltes causes, no només pels pares, sinó perquè a vegades hi ha els germans, perquè hi ha molts germans, o perquè n'hi ha pocs, o perquè un altre aspecte important també és si l'adolescent de petit havia sigut una miqueta grassonet o grassoneta, que normalment són dones les que tenen aquesta problemàtica, 90%. Doncs si està una mica grassonet i llavors al col·legi no necessàriament hi han de fer bullying, però sí una miqueta d'enriure-se, no, mira la grassoneta, o aquests comentaris que a vegades són innocents per l'edat infantil, però que aquella persona no ho viu com algo tan innocent, no? I va quedant,
I després, si no hi ha prou seguretat personal, perquè no s'ha pogut construir bé per diferents causes, llavors a l'adolescència tot es focalitza en allò. Jo he d'estar prim, he d'estar prima, perquè si no, no m'accepten, se'n riuran de mi. Tot es focalitza en la imatge corporal. Jo, Abel, no sé si l'has fet la pregunta per aquesta sèrie que fan a TV3, com si fos ahir, que hi ha aquell personatge de l'Arlet que el nòvio la deixa per una altra i a partir d'aquell moment comença, Sí, m'ho ha recordat, sí. a deixar de menjar i a mirar-se al mirall i la pregunta que li anava a fer després de que com enganya la família constantment, no? Vull dir, no es dona compte ningú d'allò, Tarden en donar-se compte els familiars d'això? Tarden molt, no? Alguns, bueno, no ho sé. Cada cop menys, perquè hi ha més informació. Llavors, jo crec que els pares en aquests moments estan, en general, més alertes amb aquest tipus de problemàtica. Potser no tots, perquè no tots accedeixen a la mateixa informació, però jo crec que sí. Però, clar, també hi ha un component en què també és normal que a l'adolescència hi hagi un cert interès per l'alimentació, no? I a més ara que està tan de moda l'alimentació vegana i vegetariana i tot això. I fins a cert punt es pot entendre com un tema normal, no? Dins de la família, que aquell adolescent s'interessi pel component, la composició dels aliments. I a més, als adolescents tampoc els hi pots fer massa pressió, perquè també es poden rebel·lar. Llavors, deixem-los anar, deixem-los que corrin lliures una miqueta per no pressionar-los massa. Tot això fa que la gent trigui una mica a adonar-se'n, o que si se n'adonen tampoc poden fer massa els pares, no?, per pressionar a l'adolescent perquè mengi. El que passa que el temps va en contra del malalt i, conseqüentment, de la família, no? Perquè la família també és una víctima al final. No? Sí. Quan s'entra en aquest procés, clar, no és el mateix l'anorèxia que altres trastorns de l'alimentació, que potser en parlarem després, Sí. Però en el cas de l'anorèxia, sí, el temps va en contra, perquè contra més temps estigui, doncs més pèrdua d'energia té aquell organisme, energia física i energia mental. I més feina teniu vosaltres, els psicòlegs, per recuperar-ho. A recuperar-ho, perquè un punt clau de la persona amb anorèxia és que no ho reconeixen. És que són molt reàcies a reconèixer que tenen un problema. És una miopia mental, diguéssim, no? Que s'hi entra per la inanició física i mental, però és que, a més, com que tenen por a engreixar-se i volen veure's bé, i a més es veuen bé, o fins i tot encara es veuen grasses, és molt difícil que ho acceptin, fins al punt que moltes vegades ni tan sols amb una consulta privada es pot solucionar. Perquè en una consulta privada qualsevol problemàtica primer es requereix de l'acceptació de la persona, del malalt o de la persona que consulta per iniciar un tractament. I les persones amb anorèxia són molt reàcies a fer un tractament. És que això que ha dit ara, doctora, és molt important, que el pacient vagi voluntàriament, que s'hagi adonat o anar arrastrat pels pares, pels familiars allà, i tens que estar aquí i l'altre no ho entén, no? L'anorèxia, quan ja està instaurada, no? Perquè al principi, clar, no pots portar un adolescent a consulta quan està en un pes normal i encara la veus sana. Però quan ja veus que aquella persona s'ha primat molt, és molt reàcia a anar a una consulta, perquè tot s'ha cronificat més. Sí, el temps corre en contra, però és difícil, no?, de dir a una persona estàs malalta quan encara possiblement no ho està, perquè de fet estan sanes prèviament. I tenen una personalitat molt, molt exigent amb si mateixes, no? Són molt perfeccionistes i tot ho volen fer molt bé, llavors es tenyeix tot ho faig tot molt bé, les notes les trec bé, faig gimnàstica, en fi, i de vegades costa. Es podria dir que tot això també pot començar quan en el col·legi fan bullying, per exemple? El bullying pot influir en això? El bullying, tant si és perquè la persona està grassoneta com per si és per altres causes, però hi ha un rebuig amb aquella persona, clar, llavors el tema imatge corporal agafa molta més importància, no? Estem parlant d'adolescents. Amb una dona adulta també li pot passar?
El cas de l'anorèxia és més... que comenci a l'edat adulta és molt infreqüent, perquè la imatge corporal... Sí que hi ha trastorns de l'alimentació a l'edat adulta, però normalment s'inicien a l'adolescència i a la joventut. I si són a l'edat adulta és perquè persisteixen, normalment és així. Perquè a l'edat adulta potser es pot menjar amb excés, això sí, com a conseqüència d'una depressió, com a conseqüència de l'ansietat, però ja no és tant una problemàtica de l'alimentació. O sigui, deixar de menjar completament, com en el cas de l'anorèxia, o d'altres trastorns que, si voleu, en parlem a partir d'ara, no? Com Sí. poden ser la bulímia o els trastorns per afartament, no? Jo, abans d'entrar en la bulímia, li volia fer una última pregunta sobre aquest tema i preguntar-li quines conseqüències físiques i mentals pot arribar a tenir un malalt d'anorèxia si no és tractat a temps per un especialista. És a dir, fins on pot arribar el drama, no? Doncs pot arribar molt enllà, pot arribar fins a la mort. I conseqüències moltes, perquè clar, estem parlant d'un adolescent que és un cos jove que s'està desenvolupant i que, clar, quan arriba a un determinat moment de no voler menjar, que fins i tot és, a vegades és calories mínimes en un dia o fins i tot no menjar. Clar, estem parlant d'inanició. Això persistint mesos, fins i tot anys, té conseqüències a nivell físic i mental. Físic, el primer que se'n ressent són aquelles funcions que no són bàsiques. La reproducció, és a dir, hi ha amenorrea, o sigui, pèrdua de la regla, que pot ser reversible, però costa molt. I després, a nivell sanguini, els paràmetres sanguinis, evidentment, clar, proteïnes, tot el que és composició de la sang, vitamines, elements essencials, això s'altera. Després, conseqüències a nivell muscular, perquè hi ha pèrdua de massa muscular total, perquè no s'ingereixen ni tan sols proteïnes. A nivell ossi, perquè el calci tampoc se n'ingereix poc. Perquè fan molt d'exercici, que això no ho he mencionat abans, fan un exercici compulsiu, aquestes noies, per perdre pes. I després, a nivell cardíac, a vegades també problemes cardíacs, perquè el calci, que és essencial pel cor, doncs, per exemple, hi ha dèficits i perquè hi ha pèrdua de massa muscular, també el cor és un múscul, integral, o sigui, conseqüències integrals, fins al punt que s'arribarien a morir. O sigui, s'arribarien perquè en un determinat moment, llavors el cos ja ni ho demana. En un cert moment ja ni demana menjar el cos. I a nivell mental, doncs, abans d'arribar a aquestes conseqüències, doncs, hi ha també ansietat, alteracions de l'estat d'ànim, fluctuació, depressió. Després, el perfil de la persona anorèxica és una mica obsessiu, per això hi ha una certa predisposició per l'obsessió que no es veu en altres perfils de persones, que facilita, no?, que s'obsessionin molt per no menjar. I a part de poder resistir la gana d'una manera tremenda, no? Perquè, o sigui, molta gent no podria resistir-ho al temps que elles ho resisteixen. I un aspecte que abans deia, que el tractament, no entren en tractament perquè normalment estan molt orgulloses del que fan. O sigui, la persona amb anorèxia està molt satisfeta de la seva capacitat d'autocontrol, de gestió sobre l'alimentació, de poder rendir a nivell escolar, de poder fer esport fins a l'extenuació. I clar, o sigui, i com que entren en un estat d'inanició mental, es rigidifiquen i és molt difícil treure-les d'aquí, a no ser amb un tractament potent. Doctora, perquè ens quedi temps també per parlar de la bulímia i els afartaments, però m'agradaria, si vostè creu que ens hem deixat alguna cosa per comentar rellevant sobre l'anorèxia, perquè aquí el que ens interessa és que els oients i els espectadors rebin un missatge clar i que no ens deixem res, si és possible, no? He deixat alguna cosa per preguntar-li? Bueno, potser que si les persones ho poden detectar elles mateixes o hi ha algú que ho pot detectar per elles, no? I sí, és difícil detectar-ho, que jo això he fet insistència en aquest punt abans, però sí que arriba un moment en què la família ja se n'adona, no comença a adonar-se'n, quan abans se n'adonguin de que hi ha una pèrdua de pes molt ràpida a partir d'un cert moment,
O sigui, al principi no, però després ja un cert moment una pèrdua de pes molt ràpida, sobretot molt d'interès, excessiu interès per l'alimentació, no? Que al principi pot ser tot molt normal, però arriba un moment en què es veu que aquella persona només té interès per composició dels aliments, què menja, com es cuinen, per veure quines maneres es pot cuinar perquè hi hagi poques calories en allò que mengen, i sobretot que un canvi de comportament social, no? On abans hi havia un adolescent alegre, més o menys alegre, amb ganes de sortir amb els amics i estar amb la família, doncs com que hi ha un canvi a nivell mental, d'estat d'ànim, i a més hi ha una por a ingerir aliments, doncs deixen de sortir per l'estat d'ànim i perquè si surten o estan amb la família, doncs segurament hauran de menjar en algun moment. Ni que sigui una beguda ensucrada, no? Jo el que volia preguntar és que suposo que aquestes persones, a part de tindre el problema, estan soles, perquè no poden comunicar amb ningú el problema que tenen. És així realment, que ningú sap el que tenen, ni el millor amic, ni els pares, ni ningú, evidentment els pares no, però és que això se li ha d'afegir a la malaltia que tenen i a sobre que estan soles. Sí, És que això és duríssim. s'arriben a aïllar bastant. El que passa que És duríssim. normalment, en el cas de l'anorèxia, estan soles però molt satisfetes. Sí, bueno. Sí, I ja, sí. però- Després, clar, Després sí. hi ha un punt... És que, clar, depèn de perfils i depèn de persones i de situacions. Clar, hi arriba un punt en què sí que comencen a potser trobar-se soles, quan els pares ja els hi comencen a dir, quan es comencen a pressionar perquè vagin al metge, has d'anar al psicòleg... Llavors comencen a adonar-se que tenen un problema. El tema és, poden adonar-se'n, però, tot i així, a vegades són reàcies a acceptar que han de fer un règim més adequat per elles. I saps què passa? Que entenc que la societat en general no les comprèn, no? Dius, perquè al final dius, bueno, però tu, què et passa, no? Vull dir, què estàs fent? Vull dir, sembla que diguis, bueno, escolta, sembla que no tinguis que tindre cap problema, sembla que voluntàriament estàs deixant de menjar perquè ho fas, és a dir, no? Posar-te a la pell del malalt deu ser difícil. No? Segurament cada vegada es deu anar entenent més, no? Perquè a poc hi ha més informació, però sí que, esclar, hi ha una certa incomprensió, no? Per part de la família, dels amics, no? Per què no... Com és que et veus prima si... et veus encara grassa si és que estàs molt més prima que qualsevol dels teus amics, no? Sí, és difícil d'entendre. O sigui, l'anorèxia és difícil d'arribar a entendre. Només s'entén pensant que és un problema mental que insisteixo que al principi aquella persona era sana. Ara, després arriba a no ser-ho ni física ni mentalment pel problema de la inanició i perquè s'accentuen molt algunes característiques. És molt difícil això d'arreglar? És molt difícil? Depèn de persones, però en general l'anorèxia costa d'arreglar perquè són molt reàcies a... Insisteixo en aquest tema, perquè en cas de... Clar, és que aquí la pregunta que volia fer al final, també resumint, que t'has anticipat, que està molt bé, parlant de l'anorèxia i de la bulímia, perquè al final, bueno, no sé si són el mateix, ja ho parlarem, no? Si el tractament és el mateix, al final s'acaben recuperant totalment o sempre quedarà ja una seqüela per tota la vida? És més, jo li volia preguntar si és reincident la malaltia. Anem pel mateix, Sí, a veure, si es pot agafar temps i aquella persona no arriba a baixar molt avall, perquè això també, clar, com totes les malalties, parlem de malalts, no de malalties, no? Llavors, si no arriba a un punt tan greu, perquè potser és més una persona ja d'entrada més flexible, per les seves característiques fisiològiques, potser perquè té més informació, si no arriba molt avall em refereixo de perdre pes, es pot resoldre. Ara, si aquella persona és molt obsessiva i arriba ja molt avall de pèrdua de pes, costa de recuperar, perquè potser fins i tot arriben a recuperar el pes. Però l'obsessió mental per l'alimentació, per veure's que encara hi ha una distorsió de la seva imatge, de la seva pròpia imatge, que encara es veuen malament, que no s'acaben d'acceptar, acaben sent una mica obsessives.
Es pot recuperar, sí, però el tema de l'anorèxia no és del tot fàcil, En canvi, amb la bulímia, perquè tindríem que entrar a parlar una miqueta també de la bulímia, primer de tot li voldria preguntar, el menjar en excés regularment, suposo que no és el mateix que els afartaments i la bulímia, i podria explicar les diferències? Menjar en excés no és cap problema, no és cap trastorn de l'alimentació. Menjar en excés és una persona o que ve perquè s'hi ha acostumat o per diferents raons, doncs ingereix més calories de les que necessitaria. Llavors, aquí el tema és si això ho fa d'una manera regular, sense que amb ella li suposi una problemàtica, que no hi pensa, simplement es posa a menjar i menja més del que li tocaria, i a més, si ho fa això socialment, amb les menjades normals, si no se n'amaga, si tot ho fa d'aquesta manera, això no és un problema. El problema és que, clar, agafarà més calories de les que necessita, tindrà un sobrepès i això hi haurà algunes conseqüències o fins i tot obesitat. Però en un principi això no seria un problema, si no arriba a un extrem. El que sí que seria un trastorn de l'alimentació és el que anomenem bulímia i els trastorns per afartament, que tenen unes característiques diferents. Podria explicar-ho una miqueta? Llavors, el trastorn per afartament, perquè a vegades es parla d'afartaments, però és estrictament el trastorn per afartament, i la bulímia tenen punts en comú i tenen divergències. Els punts en comú és que consisteixen, els dos, en menjar grans quantitats d'aliments en molt poc temps. Molt poc temps significa mitja hora, 1 hora, 2 hores. Grans quantitats que ningú menjaria d'una manera raonable. Que, a més són aliments molt calòrics, greixos, dolços, etc. I que ho fan d'una manera compulsiva, que perden el control sobre l'alimentació. Aquí el punt que ja vull anticipar és que normalment s'arriba en aquest punt de perdre el control sobre l'alimentació perquè abans hi ha hagut una restricció alimentària. O sigui, normalment comença per una persona, un adolescent, un jove, als primers anys de la joventut, que vol gestionar la seva imatge corporal per estar més maco, igual que l'anorèxia, però que no té les mateixes característiques que una persona anorèxia, físiques i mentals, i que arriba un moment en què ja no aguanta la pressió de no menjar el suficient, la pressió de tenir aliments al seu voltant i jo tinc gana i no puc menjar perquè no m'ho estic permetent. Arriba un moment que allò es descontrola. I llavors hi ha la bulímia, que consisteix en períodes de menjar molt i períodes de restricció alimentària. I el trastorn per afartament, que igual. Ara, la bulímia és més greu i llavors consisteix en què entre els períodes de gran ingesta alimentària hi ha períodes de restricció molt importants, poden ser dies de no menjar gens, i a més hi ha conductes de restrictives que són inducció del vòmit, que ho cronifica molt i clar, comporta tota una alteració fisiològica, ingerir grans quantitats de laxants i diürètics per eliminar tot el que s'ha menjat en un moment determinat. Mentre que en el trastorn per afartament és una mica més lleu perquè no hi ha inducció del vòmit, això és un criteri diferenciador important, no es consumeixen laxants o, si no, almenys en quantitats raonables i no hi ha ús de diürètics. En aquest cas, doctora, si comparéssim l'anorèxia i la bulímia, diríem que l'anorèxia sembla que vas de capa caïda per abajo i ja pots acabar amb la mort, però amb la bulímia sembla que vas compensant, no sé si la paraula adequada, el teu organisme, que deu ser, un alt davall, no?, això de... Vale? Però llavors podríem dir que és més greu l'anorèxia que la bulímia? Sí, acostuma a ser, parlant així en termes genèrics, més greu l'anorèxia que la bulímia, perquè la bulímia arriba un moment en què, tot i que hi ha conseqüències també fisiològiques, igualment, depèn de casos, doncs es van compensant, no? Arriba un moment que es compensen i no s'arriba a la problemàtica d'arribar quasi bé a la mort, no? I no requereix normalment tants ingressos hospitalaris com sí que requereix l'anorèxia. No sé si anem gairebé de temps, no gaire, no? Sí, podem fer. Bueno, jo li anava a dir una cosa. Hi ha hagut en algun pacient, al final de tot el tractament,
que hagi dit noi o noia, suposo que és noia, perquè n'hi ha més, no?, de noies. 90%. Felicitats, ja no em necessites més per res. A veure, els tractaments... Els tractaments psicològics acostumen a ser relativament llargs. N'hi ha que sí, N'hi ha que sí, en un període breu. En un període breu això es pot resoldre. Per exemple, 6 mesos, un any. Ara, després, hem d'esperar que, clar, la vida passa moltes coses, no? I podria ser que hi hagués alguna recaiguda i consolidar-se a l'estar bé potser requereix una miqueta més de temps. Perquè llavors hauríem potser de parlar, que ho podem mencionar al final, de la neuroplasticitat cerebral i dels hàbits i tot. Però sí que hi ha persones que en un període breu de temps doncs, bueno, resolen aquella problemàtica diríem, entre cometes, de llançar-se de manera compulsiva sobre el menjar. Però qualsevol tractament requereix un compromís. Clar, aquí hem del pacient amb el seu, o la persona amb el seu tractament. Aquí sí que hauríem de mencionar doncs, que la persona amb bulímia o els refartaments és molt més fàcil que entrin en el tractament que no una amb anorèxia, perquè aquestes persones clar, veuen, una, que tenen conseqüències a nivell de la imatge corporal, que té conseqüències físiques, perquè se n'adona que menjar tant amb excés, això no pot ser bo. I després també s'avergonyeixen normalment una mica del que els hi passa. Clar, ara cada vegada potser una mica menys perquè ja es coneix més el trastorn, però normalment quan un diu, ui, he perdut la gestió de la meva alimentació d'una manera tan important, no fa sentir gaire bé. I llavors, clar, es comprometen més en resoldre el seu tractament. En un cas i en l'altre, és una dieta estricta que ha de seguir el malalt? No, precisament, parlaré més de la bulímia i els refartaments més que de l'anorèxia, perquè l'anorèxia és, deixem-ho ara en aquest tema una mica a part, no és una dieta estricta. Precisament el que han de fer és normalitzar l'alimentació. De fet, per entrar en un procés normal de menjar, nosaltres el que hem de fer és oblidar-nos de menjar. Jo sempre els dic, t'has d'oblidar de la imatge durant un temps i del menjar. O sigui, s'ha de fer, d'entrada s'ha de gestionar l'alimentació, han d'entrar en un procés en què mengin el que els hi toca, això sí, però no han de fer una dieta estricta perquè llavors tornen una altra vegada a obsessionar-se. El que és crucial és que quedin satisfets o satisfetes amb el que han menjat, que no passin gana, però és que amb el no passar gana, si no haguessin derivat o amb l'anorèxia o bé amb els atracons, amb el no passar gana i gestionar bé la teva alimentació, es pot estar amb un pes perfectament acceptable, amb una imatge corporal perfectament acceptable, i això és el que és la feina és amb això, no? De convèncer-les, és el procés una mica de tractament, de que no han de fer cap dieta estricta per poder estar bé, fins i tot relativament no prima, sinó amb un pes normalitzat, i que el que és molt important és que cadascú accepti la seva imatge corporal i que, a més, posar l'accent amb la persona, amb les seves aficions, amb els seus interessos, amb l'amistat, amb les relacions, i no amb l'alimentació. L'alimentació, si jo us ho dic, és per esmorzar, dinar i sopar, i després és oblidar-te'n. Justament amb la imatge corporal veig tota la pressió social, no?, que a més s'està creant, no?, amb les models, amb les redes socials, amb tot el que els envolta, no? El tema de les models, per exemple, és una de les causes, clar, és una minoria, no? Però sí que hi ha persona que, havent anat o havent volgut o ser model i potser no haver-ho aconseguit, o bé fins i tot haver-ho sigut durant una època, si han tingut una pressió sobre la seva imatge corporal, o bé perquè també han fet dansa, i durant un temps han hagut de restringir molt la seva alimentació, ja no per altres causes de bullying, sinó perquè han entrat en un procés d'una restricció alimentària molt potent i en posar molt l'accent en la imatge, clar, acaben amb una obsessió, no? I després tot el tema de la moda,
tots els maniquís que veiem en totes les botigues, després que això ja fa temps que es parla de que haurien de posar altres tipus de maniquís, no? De models. Amb algun desfiles de modes ja ha sortit alguna... S'ha fet algun pas amb Sí. això, però molt lent, no? Molt poc. Molt poc. És de tant en tant amb comptagotes, veus algun anunci o algun desfile que hi ha algú, però la gran majoria no. I clar, la gent jove vol ser com la majoria, no com aquella. Llavors no s'ha fet. I després ara s'afegeixen les xarxes socials, clar. Sí, bé. Suposo que són dos malalties que són més aviat modernes des del 50 cap aquí, perquè abans es desconeixia. I no sé si en els 60 i en els 70 potser es tenia coneixement d'això. O no existien. És que no podem dir no existien perquè sempre hi ha, com he dit abans, algun component genètic, sobretot amb l'anorèxia, i sí que hi havia alguna persona, però ha de ser persones molt comptades. La causa principal és la pressió social que tenim. No? Això ha canviat moltíssim. Sí. Els tiempos modernos. Exacte. Doctora... Com més tecnologia, anem perdent coses. Amb moltes tecnologies, alguna cosa perdem. Alguna cosa perdem amb tot plegat, però clar, tecnologies i històries. si la utilitzéssim bé això i sí. no hi hagués tota aquesta pressió, doncs no estaríem segurament en aquest però punt. ara es parla del bullying als col·legis, es parla molt, i ja fa anys que es parla, però és que existia a principis del segle XX també, el que passa que no es parlava. Aquesta pressió ha existit sempre. Vull dir que... No es parlava. Però sí que és veritat que el tema alimentació no era tant... El bullying sí que potser sí que existia, i el tema alimentació és molt d'aquesta època moderna. Doctora, jo voldria fer-li, per la meva part, una última pregunta, que és, quan entra una persona amb un malalt d'anorèxia o de bulímia a la seva consulta, quin procés, més o menys, a grandes rasgos, podria vostè explicar que se segueix per poder resoldre el problema? Primer, és un bon diagnòstic, veure exactament què li passa a aquella persona. Si és anorèxia, que normalment ja venen adolescents i acostumen a venir amb anorèxia acompanyades per la mare, perquè si no ja segueixen un altre camí. Llavors, si se'ls explica una miqueta quins són els riscos, etc. Si no aquella persona no es compromet amb el seu tractament, veus, ho pots intentar una mica, no? Perquè una consulta privada sempre tot és molt més amable, simpàtic i fàcil, no? Si es compromet l'adolescent o jove amb el seu tractament, bé. Si veus que no i que enganya, perquè acostumen a enganyar molt, no? Perquè, clar, com que ells no volen engreixar-se. Estan convençuts. Convençuts. Doncs, clar, si veus que no es compromet, llavors ja ha d'anar en un centre especialitzat on hi hagi teràpies de grup, etc. Una altra cosa és la bulímia i els trastorns per afartament. Aquests sí que volen resoldre-ho i normalment es comprometen. Clar, aquí el tema és un bon diagnòstic i veure què hi ha. Quins problemes hi ha al voltant del menjar, perquè això sí que se n'ha de fer una bona gestió, no? I en funció de quina problemàtica hi ha, més problema d'imatge, més problema de que es fan moltes vegades dietes estrictes prèvies, això s'ha d'eliminar, normalitzar l'alimentació, veure tot aquest procés i després anar de fer aquest diagnòstic, veure també si hi ha ansietat, si hi ha depressió, si hi ha algun trauma previ com bullying, problemes a casa, algun maltractament, també hi ha diversos casos, no? Jo, si em permet, doctora, per acabar, i per posar colofon final en l'entrevista, jo li faré dues preguntes, que són dues preguntes que no tenen res a veure amb la feina, són preguntes tipus socials, tipus... Deixa'm dir una cosa, perquè jo crec que el que ens passa després que ens truquen dient escolta, és que la doctora m'ha convençut i jo voldria posar-me en contacte amb ella. Deixa'm que la doctora està aquí a Barcelona, al carrer Gran de Gràcia, no? Ho dic bé, el número 1, i té un web que és molt bo, perquè jo aquí m'he llegit molt, que es diu Neurofeedback. El neuro està clar, el feedback és anglès, però és FEED BACK. La majoria tots sabem que s'escriu així, però ho dic per si s'escapa algú, _neuroconsult.es.
i allà poden trobar l'email, el telèfon per posar-se en contacte amb vostè. Bueno, i li carrer deixo amb de les Gràcia. mans de l'Abel que... El carrer Gran de Gràcia està tocant als Jardinets, oi? El número 1. Sí, el número 1 és just passat als On Jardinets. hi ha l'hotel fuster aquell? Just davant del Just Hotel davant Fuster. Està molt bé. Ara li deixo l'interrogador que... No, això res. Són dues preguntes molt, molt fàcils. Ja dic, són preguntes de personalitat, preguntes d'intuïció, socials i tal. Dues preguntes, que no té res a veure amb res del que m'està parlant. La primera és, en què consisteix un bon llibre? Un bon llibre? Sí, en què consisteix un bon llibre? Jo suposo que deu consistir en moltes coses. Una, que distregui a la persona. Un altre aspecte important és que formi, que sigui formatiu. Essencial, que no enganyi, que no hi hagi distorsions de la informació i que aquella persona doncs, s'ho passi bé i pugui confiar, no? Molt bé, perfecte. Molt ben definit. I la segona pregunta, aquesta és molt fàcil. La perfecció existeix o és un bulo? Jo crec que ningú és perfecte. Ningú és perfecte. O sigui, tothom té les seves coses, tothom té alguna problemàtica, si no física, doncs psíquica, tothom té alguna cosa. Però bueno, suposo que amb això consisteix una mica la gràcia de les persones, no? Si fossin perfectes seria horrorós, a lo millor. Bueno. N'hi havia de molt més difícils, però dir, no, doctora, fem-li facilitats. Molt bé. Doctora, un cop més, moltíssimes gràcies. La veritat és que Gràcies a personalment vosaltres. he après moltíssim i espero Sí, sí, molt bé. que Molt tothom interessant. Està perfecte. hagi sigut molt interessant. I jo, de veritat, si algun dia vol tornar per parlar de les fòbies, de com es pot tractar totes aquestes persones que estan enganxades al mòbil i a les xarxes socials, doncs estaríem encantats de I rebre. li dic perquè tots els nostres espectadors i oients han estat molt pendents avui, que ens han dit, home, doncs són temes molt interessants, suposo que ens deu haver vist moltíssima gent. Normalment es fan alguna trucada, per això, però bueno, avui suposo que ha quedat tot tan clar que no hi ha trucades ni res. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.